hem passat del 2015 al 2016 amb una petita disminució del que paguen els usuaris del transport públic, necessitem aprofundir en el sistema, en el sistema de tarificació social, necessitem eh, gestionar cada cop no, doncs més infraestructures que són, que són necessàries per a les tres administracions. Si volem que cada cop més persones deixin el cotxe i es passin al sistema de transport públic, necessitem un sistema tarifari eficient, senzill i barat.